Un ciutadà britànic sort s'estava ient obligat a vendre la seva casa després d'haver estat encerronat per uns estafadors d'internet que li van fer creure que havia guanyat una mena de loteria. Canet Nauman, de 50 anys i sort de naixement, acostuma a usar internet per comunicar-se mitjançant les xarxes socials. El gener va ser agregat al Facebook per una dona de nom Sandra Owen que també deia ser sorda. A més deia haver guanyat un premi de 750.000 lliures a la Loteria Sorda de les Nacions Unides, per un que després de pagar 5.000 lliures com a fiança per rebre els diners, aquest havia ascendit 1, 2 milions de lliures, més d'un milió i mig d'euros. La presumpta guanyadora del premi va donar al el correu electrònic de l'organitzador del sorteig, un tal Harry Thomas, a Neumann. Aquest es va posar en contacte amb ell, i després de donar-li informació sobre el seu compte bancari, se li va comunicar que havia guanyat un premi de 600.000 lliures, Perú que per rebre el n'havia d'enviar 300 a una adreça de correu postal de Lagos, Nigèria. Tot i això, més tard, se li va dir que havia d'abonar 30.000 lliures per cobrir una sèrie de despeses addicionals que exigia el govern. Neumann va haver de demanar una sèrie de crèdits donant la casa seva com a aval per poder pagar aquestes despeses, a més d'altres que li anava exigint el suposat Harry Thomas. Només després d'una reunió amb el seu banc, va veure que era necessari avisar la policia. Però llavors, els hackers s'havien comunicat amb tots els amics sords de Neumann via Facebook fent-se passar per ell, comunicant que havia guanyat 600.000 lliures jugant a la loteria. Canet Neumann porta 3 mesos vivint un infern, després que es destapés l'estafa. Ara ha perdut el pis i tardarà anys a pagar el deute.